En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Hola, estimades amigues i amics radioients. Un cop més, estic feliç d'estar una altra vegada amb vosaltres. Aquesta cita per mi és molt important, ja que us explico les meves experiències i us parlo des del meu cor. Em dic Alicia Catalán i avui vull compartir amb vosaltres una de les experiències amb les que et trobes després de la pèrdua del teu ésser estimat. Estareu d'acord amb mi que amb la millor intenció del món i amb gran afecte, algunes expressions de cortesia per part de la família, amics i coneguts ens fan sentir fatal. Si ens ajuntéssim a una reunió diverses persones afectades per situacions com aquesta a comentar el tipus de condol rebut, arribaríem a quedar-nos sorpresos. Tens molt bon aspecte! Sol ser la primera frase que ens diu quan ha passat un temps i comences a sortir a passejar i comences a recuperar lleument la vida social. No sé si ho sabeu, però aquesta salutació és coneguda com la tàctica d'obertura cap al vidu o la vídua. I l'escoltem molt sovint durant els dos primers anys. Evidentment, aquesta és una frase que ajuda la persona que es troba amb tu a saltar per sobre de la situació violenta que li suposa trobar-se amb un vidu, una vídua, que sap que encara no ha superat el seu dol. Però aquestes paraules, que sense cap dubte dirigeixen amb la millor intenció, et porten a pensar: com em poden veure tan bé si jo em trobo tan malament? I si és que em veu amb tan bon aspecte, què és el que estic fent malament? Perquè acabo de perdre el meu marit i hauria d'estar trist o trista. Estaré sent massa amable amb mi mateixa? No, amics, no ho estem fent malament. En general, ni ens cuidem gaire ni ens mimem massa per aquestes circumstàncies. Per això em permeto repetir sovint: sigues amable amb tu. Una mica diferent, però també una mica provocativa, segons a qui se li digui i depenent de la sensibilitat de cada persona, és la frase: estic orgullós de tu, ho estàs portant molt bé. Per molts de nosaltres que acabem d'estrenar-nos en l'experiència de la viduïtat, aquesta frase ens provoca més rebuig que una lloança, tot i que si és un ben intencionat reconeixement. Qui porta bé la viduïtat i la solitud? Ningú. La solitud és una situació indesitjable. A tots ens costa enfrontar-la. Per això, escoltar que estem portant molt bé la solitud resulta contraproduent i un punt decebedor. I una altra frase que ens inquieta: estàs molt ocupada, mai estàs a casa, et truco i no et trobo. Durant l'etapa dura d'adaptació a la nostra nova forma de vida i de seguir endavant malgrat la nostra tristesa, ens és més fàcil sortir de casa que entrar-hi. Una vídua em comentava que tenia una veïna, una senyora molt amable, que no es conformava amb repartir a l'ocupada que la veïna entrant i sortint de casa, sinó que en una ocasió va arribar a dir-li que l'envejava la seva vida social. La nostra amiga vídua li va contestar sense dubtar ni un instant: si fos possible, gustosament accediria a un canvi de situació. Des d'aquell dia, la seva amable veïna es va adonar de la inoportunitat de l'expressió. En la primera etapa de la viduïtat, les frases fetes i certes paraules que fins aquell moment no hi paraves atenció, ara s'escolten com a morelles noves. Si a això li afegim l'enrenou mental que ens provoca el poti-poti d'emocions que estem vivint, agafen un significat diferent, profund, entrellaçat en la nostra experiència, que no resulta agradable d'escoltar. En aquests casos, el millor és tractar de passar per sobre d'aquestes situacions i amb delicadesa i tot l'educament que puguem,
donar per acabades les situacions que ens facin mal. Procura que aquestes situacions no empitjorin el teu estat d'ànim. Fes servir sempre la paciència i l'educació, però procura posar-hi fi. Veuràs que segueixes sent la mateixa persona de sempre. Això et resultarà reconfortant. Procura que en les converses entre amics o en reunions familiars no fer veure que et molesten amb les frases fetes com morir-se de riure, estar mort de cansament, arribar a un punt mort, sense adonar-se que les han pronunciat en la nostra presència. També en aquestes situacions solen haver-hi persones que tracten de defensar-nos cridant l'atenció del qui ha fet servir l'expressió i creant un clima de tensió molt incòmode. En aquest cas, hem de ser nosaltres els que de forma més natural tallem l'atenció que produeix pronunciar la paraula mort en la nostra presència. Què et sembla d'això que comentàvem del fet de veure el vidu o la viuda molt més al carrer que potser a casa? Per mi, veure el vidu o la vídua al carrer vol dir que la persona té activitats a fer. Si té activitats a fer, vol dir que té la ment ocupada. I si té la ment ocupada, en el moment que està al carrer, almenys quan arribi a casa, ja tindrà temps per passar per al procés de dolor. Però és millor que estigui al carrer fent activitats que no a casa tot el rato en temps de dolor. És a dir, que tingui un temps per fer activitats i un temps per processar la situació. Sobre els oferiments aquests que parlàvem també, els oferiments amables de truca'm si necessites alguna cosa. Com sabem que hauríem de demanar ajuda? És suficient el suport d'algú que té la mateixa experiència que tu? Des del meu punt de vista, jo penso que sí, perquè una altra persona que hagi passat per la mateixa experiència pot donar aquest suport emocional. Almenys el fet ja tan simple de parlar-hi de la situació és treure moltes emocions que tenim a dintre. Ara, si volem una reconducció més professional, jo aconsellaria anar directament a un psicòleg. No tant per buscar respostes, sinó per buscar una direcció a la nostra vida. Perquè una situació d'aquesta mena no té resposta. Simplement s'ha de buscar una direcció. Moltes gràcies, Carol. Sense els teus consells, el programa no seria el mateix. T'esperem el proper dia. Després d'aquests aclariments professionals, amics meus, hem de reconèixer que els amics i familiars amb interès en col·laborar en que tinguem una evolució satisfactòria ho fan d'acord i ens aclariran el que poden i volen fer per nosaltres. Potser comprovant amb regularitat si els necessitem o no, si la nostra solitud ens pesa massa i si en realitat necessitem ajuda. Una vídua em va explicar la mostra de simpatia més inoblidable que havia rebut i que provenia d'una gran dona, vídua també, qui li va deixar una nota a la porta que deia: puc cuinar uns pastissos molt bons, escriure notes d'agraïment en bona lletra, cosir unes vores implacables i saber com et sents. Et trucaré per telèfon perquè em donis feina i fer-te companyia. Amb aquesta curta història, nosaltres, els dolguts, podem aprendre que quan el nostre decaigut ànim vagi sortint de l'hivern en què estem ficats, hem de ser d'ajuda per a altres. Com a cristians, sabem que Jesús, el nostre gran mestre, ens va deixar dit en els evangelis que visitéssim els orfes i les vídues en les seves tribulacions. Ho podem dur a terme com l'anciana vídua de la història, donant el poc o el molt que tenim, o simplement el millor de nosaltres, la nostra companyia. M'acomiado de vosaltres amb l'esperança que hagueu passat una estona agradable i que ara tingueu un altre temps ocupat pensant en les vostres experiències
i prenent resolucions per si es donessin situacions incòmodes i, sobretot, recorda, sigues amable amb tu. Fins al proper dia. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.